Les abelles seran les protagonistes d'aquest cap de setmana al Museu de la Vida Rural. Des del museu remarquen que el Weekend no és un festival, però proposa 5 activitats enfocades a diversos públics amb l'objectiu de conscienciar sobre la importància de les abelles. Tot allò que sigui parlar de medi ambient, de protecció de la biodiversitat, tant en un sentit més biodiversitat animal, però també cultural, i tot el que sigui parlar també d'actituds en relació a un món més sostenible i més ecològic, és un discurs que ens interessa anar promovent des del museu. El cap de setmana arrencarà aquest divendres amb un taller artístic per als infants sobre les abelles. Es podrà veure una arna observable per conèixer com és i com viuen, i també hi haurà un tas de cerveses amb mel. D'altra banda, també hi haurà un espai per les projeccions. Es farà un cinefòrum amb Roger Gasull i Jaume Cambra sobre el documental Vanish of the Bees i la projecció El Camino de las Abejas, una peça de Toni Serra sobre l'apicultura al Marroc. D'aquesta manera, el Weekend neix amb la intenció de ser una cita anual artística i crítica sobre el món de les abelles.